Hola. En el vídeo d'avui vull intentar explicar què són les funcions generadores, fent servir l'exemple dels nombres de català. I vull intentar explicar com podem trobar la fórmula dels nombres de català amb les funcions generadores. Havíem vist abans que el nombre de català 0 és 1 i per qualsevol altre nombre de català es complia que era igual a el producte del nombre de català 0 amb el de n-1, 1 amb n-2, i així fins a n-2, 1, i n-1, 0. Molt bé. I aquesta fórmula sembla molt enrebaçada, però en realitat és el que es diu un producte de convolució, que vol dir que estem multiplicant els nombres 0, 1, C0, C1, C2, C3 per ells mateixos, però de manera alternada. El petit amb el gran, el un amb el següent, i així contínuament. Això en realitat, exemples d'aquestes multiplicacions ja s'han vist abans. I el més clar és el dels polinomis. Quan multipliques aquest polinomi per aquest altre polinomi, el resultat és, bé, els termes que no tenen x, C0 i C0, els termes que tenen una x, C0, C1, més C1, C0, els termes amb 2x, C0, C2, C1, C1, C2, C0. Faré un més amb 3x. I bé, podríem continuar. Com més termes posem aquí, més termes trobaré en aquesta expressió, més termes recuperaré de la recurrència que en definia els nombres de català. Molt bé, la part interessant d'aquest problema és que en aquest producte d'aquests dos polinomis no només obtinc un nombre de català, en realitat els obtinc tots. Això són igualtats. Aquesta x és simplement com un marcador, com una variable que em diu de quin nombre estàs parlant. I el que m'està dient aquí és que si parlo del nombre x quadrat, estic trobant el nombre de catalans C de 3. I el que es fa a continuació és, bé, hem pensat aquí en polinomis, però si el polinomi acabés, començarien a aparèixer termes que no toquen. Bueno, encara tindríem el C3 pel C1, C3 pel C2, però no tindríem tots els termes que volem. El C4, el C5, necessito que apareguin aquí. La manera de resoldre aquest problema és fer que els polinomis no s'acabin. És considerar això no com a polinomi, sinó com el que es diu sèrie de potències, que és essencialment un polinomi infinit, en tants termes com vulguem. I aleshores multiplicar aquest polinomi infinit, aquesta sèrie de potències, per aquesta altra sèrie de potències, per ella mateixa, dona tots els coeficients de català. Molt bé, fins aquí un diu, és un truc, és una cosa molt estranya, és una curiositat. Què més podem fer? Bé, podem sumar totes les equacions. Amb compte, sumar infinit nombre d'equacions és una mica estrany. Si sumem totes les equacions a la dreta, de debò estem tenint aquest producte. Tots els termes m'estan apareguent, és com he aparegut les equacions de la dreta. I a l'esquerra, el que tinc és gairebé el mateix. Gairebé tinc els mateixos nombres. No comencen per C0 i el C2x quadrat hi ha una x de més. Com puc resoldre això? Afegiré una equació extra, una equació addicional,
És clar que puc fer-ho. Puc agafar una equació addicional i afegir-lo a la meva suma. I aquestes equacions d'aquí, excepte l'addicional que he afegit, les multiplicaré per x. És obvi que puc agafar cadascuna de les equacions i multiplicar-la per x a les dues bandes. L'equació continua sent certa. I què és el que he trobat? Bé, a l'esquerra em quedarà el C0 més, i ara tinc tots els termes correctes, C1x, C2x quadrat. Hi ha infinits d'ells, però tots ells sumats és el que anomenaré C de x, que és exactament això, la sèrie de potències, el polinomi infinit. I a la dreta tenia el C0 és 1, per tant li posaré directament 1, més, i ara tinc tots aquests termes d'aquí, que eren C de x per C de x. Multiplicat per x. Aquesta x que ha format part de dintre del C de x, aquí és una x de fora. I el que he trobat és aquesta relació. Aquest objecte estrany, aquesta sèrie de potències o polinomi infinit, compleix aquesta propietat, aquesta equació. Abans de continuar, deixeu-me que us digui una cosa senzilla però maca. Aquesta equació és molt més fàcil de llegir que aquesta. No només perquè és més curta, sinó perquè aquesta equació ens està dient una cosa fonamental dels nombres de català. Ens està dient els nombres de català, C de x, o els objectes comptats pels nombres de català, per exemple, els arbres binaris, estan formats per un arbre binari de mida 0, aquest 1 m'ha vingut del z de 0, vol dir l'arbre buit, diguem-li així, més unió, uns objectes que són de la forma un node és una x, amb altres dos arbres binaris, que són el seu fill esquerre i el seu fill dret. Aquesta equació no és només una propietat a l'atzar, algebraica o alguna cosa estranya. És gairebé la definició dels objectes comptats pels nombres de català. Els arbres binaris, i podria fer el mateix amb els camins que pugen, que tenen una primera part, aquest és el C de x, i després que pugen i baixen la segona part, i això d'aquí és el no de x. I hi ha un camí extra que és el camí buit, el camí que ni puja ni baixa, que és simplement l'opció de triar un d'aquests camins buits. Sí, no sé què dir. És un truc que no només funcionarà amb arbres binaris o coses comptades per nombres de català, funcionarà amb moltes altres estructures combinatòries. I per això el mètode de les funcions generadores té tanta aplicació. Molt bé. Primera part. He explicat, doncs, com s'ha trobat aquesta equació. Segona part. Per què serveix aquesta equació? Torno a escriure aquí. C de x, en recordeu-vos, és 1 més x més 2x quadrat més 5x al cub més 14x a la 4 més 42x a la 5. Molt bé. Això sembla estrany. Aquí hi ha una espècie de polinomi, mai s'acaba. Té termes que ni tan sols sé quins són, més endavant del 42. Però sé que compleix aquesta propietat. Sens dubte és estrany. Però aquesta propietat, aquesta expressió, la puc fer una mica, no diria més senzilla, però la puc fer explícita. X, C de x al quadrat. Això és el mateix que
c de x més 1 és igual a 0. I això és una equació de segon grau amb c de x. Penseu x que és un nombre qualsevol, fixat. Per exemple, x és igual a 0,1. I el que està dient aquí és la c de x. Si m'agafes la x i em poses 0,1, la c de x hauria de ser capaç de trobar-la. La c de x és la suma de tots aquests nombres quan poso x és igual a 0,1. Per tant, aquest polinomi, amb aquesta fórmula de l'esquerra, hauria de ser capaç d'avaluar-lo. No conec tots els seus coeficients, no sé què hi ha més enllà del 42, però hauria de ser capaç de trobar exactament aquesta suma infinita d'infinits termes que ni tan sols conec els seus coeficients. Bé, vegem. C de x és igual a menys b, per tant és 1, més menys arrel quadrada de 1, perdó, és menys b quadrat, per tant és 1 també, menys 4ac, 1 i x, això és 4x, dividit 2a, per tant és 2x. Molt bé, per tant m'està dient que c de x en realitat és, si ara faig c de 0,1, això és igual a 1 més menys arrel quadrada de 0,6 dividit 0,2. I ara em doneu un moment que escric això. La solució amb el signe menys és 1,127, 0,16, i la solució amb el signe més és 8,87, 298, 33. Molt bé, t'has sentit això? Anem a mirar-ho. Vaig intentar avaluar aquest polinomi en 0,1. I ara m'haureu d'esperar, perquè això és... Haig de picar molt, és 1 més 0,1 més 2 per 0,01 més 5 per 0,001 més 14 per 0,0001 més 42 per... Molt bé. 4 zeros. I l'avaluació em dona aquí és c de 0,1 1.12682. I sí, sembla que té sentit. Quan l'estic avaluant aquesta expressió amb 0,1 trobo aquests nombres i em falta una miqueta. Hi ha uns nombres addicionals que no conec. No sé quins són, no sé quins coeficients hi ha allà. Però en realitat la suma total la tinc aquí. De les dues solucions que té aquesta equació, una d'elles sembla que coincideix exactament amb el polinomi. Això és estrany, però és com és, i és el significat que té aquesta fórmula. Amb aquesta fórmula estic coneixent, tinc una mica una visió a tots aquests nombres. Abans d'avaluar, trobar de fet explícitament la fórmula, deixeu-me que faci un últim pas, que és, em concentro de les dues arrels la qual m'ha donat la solució bona, i em demano la gent. Escolta, això d'aquí, de debò té pinta de ser un polinomi, o de ser un d'aquests polinomis infinits. I aquesta és una de les coses que s'aprenen més endavant en matemàtiques, passat a la secundària, que en realitat totes les funcions, bueno, no totes, una gran quantitat de funcions, per exemple aquesta, es poden expressar molt bé com a sèrie de potències. I vaig a fer ara intentar explicar com passa això. Per què arrel de 1 menys 4x, m'oblidaré de l'1 i del 2 partit x, per què això d'aquí, de debò,
es pot mirar com un polinomi infinit. Molt bé, què és arrel de 1 menys 4x? És aquella cosa que multiplicada per ella mateixa dongui 1 menys 4x. Per tant, intentaré mirar quin polinomi hauria de fer per a que em donés 1 menys 4x. I el que faré és, els termes d'aquest polinomi els posaré a dalt i a l'esquerra d'una taula. Perquè, veureu com ho faig. Vull que em doni 1 menys 4x. Per tant, el primer terme del polinomi, per a que al multiplicar-ho amb ell mateix em doni l'1, sembla raonable que hauria de ser així. 1 per 1 m'hauria de donar 1 i tinc aquest primer terme cobert. Ara, el meu polinomi sembla raonable que comenci per 1. Quin hauria de ser el següent terme? Bé, el següent terme vull carregar-me del 4x, per tant sembla raonable pensar que el següent terme és menys 2x, perquè 1 per menys 2x és menys 2x, 1 per menys 2x és menys 2x, amb això m'he carregat l'1, amb això m'he carregat el menys 4x. Però m'ha aparegut un terme nou, 4x al quadrat. I aquest 4x al quadrat, quan estic fent 1 menys 2x al quadrat, trobo el que volia, 1 menys 4x, més aquest terme nou. I aquest terme nou és un terme que haig d'alguna manera eliminar també. I com puc eliminar-lo? Fent servir expressions de grau més alt. Per tant, aquí faré un menys 2x al quadrat, perquè menys 2x al quadrat és 1 per menys 2x al quadrat. Aquí tinc menys 2x al quadrat, menys 2x al quadrat. I ara, quan he fet tota aquesta suma, quan he fet ara 1 menys 2x al quadrat, trobo no només el 1 menys 4x que volia, sinó que a més tot això d'aquí ara és 0. Perfecte, però de nou m'han aparegut termes nous, 4x a la cub, 4x a la cub. I també aquest terme, 4x a la 4. Com més termes vaig posant, vaig aconseguint eliminant totes les coses que no vull, però més termes nous m'apareixen que haig de continuar eliminant. Fem-ne un més, 4x cub, la manera d'eliminar-lo és posar menys 4x cub, ara multiplico, menys 4x cub, menys 4x cub. Tot això s'elimina, però m'han aparegut nous termes, 8x a la 4, 8x a la 4. Això sumat dona 16, per tant el següent terme hauria de ser menys 10. Perdó, 8 i 8, 16, més 4, 20, el següent terme hauria de ser menys 10. I podria continuar fent això infinitament. En aquest sentit, és en el que puc dir que una arrel quadrada d'una expressió com 1 menys 4x es pot veure com un polinomi infinit. Això mateix passaria amb moltes altres funcions. I d'on venia això? Si ho tenim bé, aquí a dintre estan els nombres de català. Perquè el que havíem fet és que els nombres de català era 1 menys arrel de 1 menys 4x partit 2x. Però arrel de 1 menys 4x és aquest polinomi infinit. Què vol dir 1 menys? Bé, 1 menys és... aquí tens un 1, aquí tens un 1, els treus. I aquest signe menys et fa que tot això sigui positiu. Per tant, 2x més 2x al quadrat més 4x al cub més 10x a la 4 dividit per 2x és xx1 més x quadrat més 2x al cub més 5x a la 4. Funciona. 1, 1, 2, 5 són els nombres de català. Els nombres de català estan aquí a dintre. I l'única cosa que necessitem fer és saber quina és l'eina matemàtica que ens permetrà trobar-los. I això és el que faré en l'últim
en l'última part d'aquest vídeo. Quina és l'eina matemàtica que em permet trobar-los? I s'anomena el teorema del binomi de Newton. Si teniu una expressió d'aquesta mena, sabeu que això és igual a aquesta sèrie, aquest polinomi, aquesta sèrie finita. Des de 0 fins a i. El que Newton va trobar és que aquesta expressió no només és certa pels nombres naturals, sinó és certa per qualsevol real. Bueno, suposo que ell ho va trobar per a fraccions. On ara la sèrie és infinita, i té exactament la mateixa forma. On els nombres alfa i en realitat vol dir alfa, alfa menys 1, alfa menys i més 1. Aquí han d'haver-hi i alfes dividit per i factorial. Aquest nombre tenia un significat, nombre de maneres d'agafar i objectes d'un total de n. Aquest nombre no té un significat combinatori. Aquest alfa és un nombre real qualsevol, però la fórmula és la mateixa. I la igualtat és la mateixa. Això és un infinit. Hi ha infinit termes aquí. Aquesta és l'expressió en sèrie de potències. És un resultat molt, molt maco. No explicaré com es troba. La manera més senzilla, les matemàtiques que sabeu, vas a veure segurament per fer derivades, i jo no conec cap altra més. Però de què serveix tot això? Perquè amb això podem trobar l'expressió, podem agafar de la mateixa manera que 1 més x a l'alfa, ara és una expressió on tenim uns coeficients explícits, podem aspirar a fer el mateix aquí a dalt. Com? Bé, agafem 1 menys 4x. Això és igual a 1 menys 4x elevat a 1 mig. I això és igual a... Bé, podem aplicar la fórmula ara. Sumatori per totes les i's de 1 mig sobre i. I ara és menys 4x a la i. Per tant, menys 4 a la i, x a la i. Això és l'arrel de 1 menys 4x. Ara, què passa si li faig un signe menys? Bé, si li fas un signe menys no hi ha problema. Poses un signe menys aquí. Què passa si ara li sumes 1? Bé, si li sumes 1 no hi ha problema. Aquí tens un altre terme. De fet, si us en recordeu, el primer terme d'aquesta expressió era 1, per tant és com si aquí el terme amb 0, com si comencés directament amb 1. I què passa ara si divideixo entre 2? Bé, cap problema, agafa i multiplica aquí per un mig. I si divideixo entre x? Bé, agafa i posa una x menys. Això deixo-me que ho tregui. I el que he trobat és 1 menys arrel de 1 menys 4x, 2x és igual a la suma des de i és igual a 1 fins a infinit de menys 1 mig, el menys i l'1 mig, 1 mig de sobre i menys 4i x a la i menys 1. Fent que aquesta i menys 1 sigui una i, per tant faré que la i comenci a partir de 0 i sempre que tenia aquí una i haig de posar un i més 1. I això són el nombre de Catalan i èsim. A de 0. Aquesta expressió és igual a la funció dels polinomis dels nombres de Catalan. El nombre de Catalan i èsim, o si voleu enèsim, ha de ser igual a menys 1 mig. Un mig de n més 1 menys 4 n més 1. Ja està. Sembla que no dona el nombre correcte, però és simplement perquè és una altra manera d'expressar el nombre correcte. Però aquí tindríem un programa
una solució a un programa que trobaria els nombres de català. Per acabar-ho d'enllestir, faré simplement explicar com d'un es pot trobar l'altre, però aquesta part és... Si voleu podeu parar de mirar el vídeo, perquè és només càlcul. Un mig sobre n més 1 menys 4 n més 1. Com ho faig? Bé, expressem-ho, tenim menys un mig, i aquí a dalt tinc un mig per menys un mig per menys 3 mitjos pel terme que toqui, que és algo semblant a... Haurien d'haver-hi i termes, però aquí a sota hi ha d'haver-hi... Aquí a sobre ha d'haver-hi i menys 1, perquè el primer està aquí, per tant em sembla que és 2 i menys 1 amb un signe negatiu, i de fet hi ha un menys 1, perquè això comença amb un 1 aquí. No són els parells, sinó que són els senars. Tot això dividit entre 2. I aquí a sota hi ha n més 1 factorial. Perdó. No eren i termes, són n termes, i és n més 1 termes. Per tant, això d'aquí és una n. Tenim n més 1 termes, aquest és el primer, aquí hi ha en total n, i és menys 2n menys 1. Dividit per n més 1 factorial. I aquí a dalt, menys 4, n més 1. Què faré ara? Primer agafaré i trauré tots els signes menys. Aquí hi ha un signe menys del principi, aquí hi ha n més 1 signes menys, i aquí a sobre que hi ha, aquí hi ha en total n signes menys. Tots aquests nombres, hi ha n d'ells, i hi ha en total n més 1, per tant aquí hi ha n, i tots ells són negatius, per tant menys 1 a la n. I com podeu veure, això és un nombre parell de signes més. Això és com n més 1, n més 1, total és n més 2. Per tant, els signes menys fora. Què més m'ha quedat? Un mig. Ara mirem els dosos. Quants n'hi ha aquí? Aquí hi ha l'1 mig i aquí a sota hi ha n més 1 dosos. Per tant, n més 1 dosos. Què em queda a dalt? A dalt em queda una cosa estranya. 1, 3, 5, 7, 2n menys 1. Tenia n termes i a sota n factorial, n més 1 factorial. I aquí que tinc 4n més 1. Ja ho puc posar aquí davant 4n més 1, per tant ho trec. Gairebé estic. Ara haig d'agafar aquests factorials i és gairebé un factorial. No ho és. Què necessito per a que sigui un factorial? El que necessito per a que sigui un factorial, de fet, deixeu-me 4n més 1, 2n més 1, és clarament 2n més 1. Dividit entre 2 és 2n. Per tant, el que m'ha quedat aquí és 2 a la n. I ara, aquí a dalt, què és? Què necessito per a que sigui un factorial? Necessito afegir-hi per 2, per 4, per 6, per 8. Si ho multiplico a dalt, per 2, per 4, per 6, per 8, a sota també haig de multiplicar-ho. I tinc 2, 4, 6, 8. Aquí fins al final és 2n menys 1. I aquí què necessito? Bé, aniré multiplicant, jo multiplicaré fins a n, fins a 2n. Aquí a sobre també multiplicaré fins a 2n. I per què faig això? Perquè ara aquesta cosa d'aquí és 2 a la n per n factorial. Són tots els nombres d'n factorial multiplicat cadascun d'ells per 2. Per tinc 2 a la n per n factorial. I a dalt què tinc? A dalt és més maco, és simplement 2n factorial. Per tant, què m'ha quedat? El 2n del principi, n més 1 factorial, 2n, n factorial, i a sobre 2n factorial. 2n i 2n se'n van, i em queda 2n factorial, n factorial, 1 partit, i aquí tinc n més 1 factorial, que és n més 1 multiplicat per n factorial. I aquí tinc finalment la fórmula dels nombres de català. Per a fer un programa no necessiteu arribar fins aquí.
Això també es pot avaluar en temps lineal perfectament. Però bueno, és maco conèixer quina és veure que som capaços de trobar la fórmula original. Molt bé, deixaré aquí el vídeo. No explicaré més. En realitat, coneguent això, podeu trobar... No és fàcil, però podríeu ser capaç de trobar també la solució del problema, que eren els camins que pugen i baixen, amb un cert prefixe. Hi ha un cert prefixe i voleu saber quants expressions amb parèntesis oberts o tancats o camins que pugen i baixen no podeu trobar. La idea, en el fons, és veure que aquests camins es poden expressar com combinacions de camins de dic. Per cada nivell de parèntesis que tanqueu hi ha com un cert camí. Hi ha un primer camí, baixeu, hi ha un altre camí, baixeu, hi ha un altre camí, fins que arribeu a baix de tot. I d'aquí sortirà que aquestes expressions tenen a veure amb c de x elevat a k més 1, on k més 1, aquí k és nombre de parèntesis oberts, el nivell des del qual heu començat a comptar. Parèntesis oberts. I sortiria una altra, expressant les mateixes idees, però de manera més complicada, sortiria una altra fórmula que també es pot calcular en temps lineal. Però molt bé, això ho deixo. Si algú t'interessa, potser faig un altre vídeo, però si no, ja em sembla bé deixar-ho aquí, havent resolt el problema dels nombres de català en funcions generadores.